com des d'aquest programa. I ara nosaltres, però, canviem de tema i anem a parlar... Primer us posem unes dades sobre la taula i a partir d'aquí ja veureu que anirem extraient, us anirem conduint fins a on us volem portar. I és que, segons dades de l'OMS, de l'Organització Mundial de la Salut, 260 milions de persones al món pateixen ansietat. 260 milions. L'estat espanyol és el país d'Europa que més ansiolítics consumeix. Avui volem parlar amb la Maria Teresa Llobet, ella és terapeuta i creadora del mètode Oasi, una metodologia per l'ansietat, precisament, compta amb més de 9 anys d'experiència tractant a pacients amb aquest trastorn. A més, publicat un llibre, que és la raó per la qual en parlem avui, que és L'ansietat no és un mosquito que passa i me pica. Avui en parlem, doncs. Maria Teresa, molt bona tarda. Bona tarda. Benvinguda aquí al 360. Gràcies. Escolta, com sempre, intentem sempre fer com una mica de marc general. Teresa, explica'ns una mica què és l'ansietat, després anirem estirant el fil, però quan parlem d'ansietat, de què parlem exactament? Doncs parlem d'una reacció natural del sistema nerviós davant d'un perill. Quan el sistema nerviós se sent que hi ha un perill, doncs s'agrega adrenalina, s'agrega cortisol i això produeix els símptomes tan desagradables que tenim. Però això també ens permet la fugida del perill o la lluita. És una cosa molt antiga que està en el nostre sistema nerviós i això en principi no té cap problema. Seria una cosa saludable perquè ens permetria fugir. És bo, perquè és dir, coi, aquí hi ha un perill, el meu cos reacciona davant d'aquest perill. Ens permetria fugir. El que passa que això, si s'allarga, llavors es complica, Vull dir, si el perill no hi és, no és un perill evident, per exemple, doncs llavors això hi dura mesos, anys, fins i tot tota una vida, llavors això ja no és una cosa sana, És sa quan és puntual. A veure, per exemple, el sistema nerviós, perquè ens entenem, podia ser com un llac, d'aigües tranquil·les, i quan hi ha un perill seria, li tirem una pedra al llac i el llac fa uns cercles, unes rodones, i quan la pedra s'ha posat, és a dir, quan el perill ha passat, doncs el sistema nerviós torna a la seva tranquil·litat. El que passa és que hi ha persones que no hi ha cap perill evident i tenen aquesta mateixa... I l'aigua està moguda igual? L'aigua és com el mar, llavors ja no és un llac, sempre està moguda, amb més o menys intensitat. Al mar sempre hi ha mar de fons, ni que sigui una mica hi ha moviment. Doncs les persones que tenen ansietat, el seu sistema nerviós sempre està en alerta. I com ho podem detectar? Una persona com pot dir, ostres, no estic en un llac, sinó que això meu és mar de fons? Clar, perquè això és continuat. Aquesta sensació d'ansietat, de trobar perills a tot arreu? No sé, sí, és que jo què sé, estic esperant si em despedeixen o no de la feina, doncs estic nerviós i estic ansiós, i tinc taquicàrdies i em desperto a la nit. I després, quan no em despedeixen, si em despedeixen es complica més. Suposem que això seria un perill, un perill evident. Quan això passa, doncs el sistema nerviós es calma, jo torno a dormir a la nit i s'ha acabat el problema. Però clar, quan això és continuat, i a més, és que la gent que té ansietat, a mi me venen moltes vegades i me diuen, a veure, és que jo ho tinc tot. És a dir, tinc feina, tinc salut, les criatures bé, a casa hi ha bon rotllo, vull dir, tot està bé, Per què tinc ansietat? I per què és ansietat? Tens la clau, aquesta resposta, Maria Teresa? Allò de dir, quan algú et ve i et diu, per què tinc ansietat si tot està més o menys controlat? Clar, perquè ens pensem que tot depèn de fora, que és una cosa externa a nosaltres, l'ansietat, i no és així. Les persones que generen ansietat perquè hi ha unes maneres de fer, uns patrons de comportament que els tenim com molt assimilats, és com la meva mare, els meus avis, la societat ho fa d'aquesta manera, jo també no li dono importància, però que no són beneficioses, que fan que el sistema nerviós sempre estigui allà en alerta. I per això tenim ansietat. Com es pot tractar, doncs? Quan algú et ve això i tu li dius, escolta, és que el problema no és de fora, el problema és intern, no d'un mateix. I diu, val, doncs què puc fer? Perdona, per això es diu així el llibre, jo els hi dic, és que l'ansietat no és un mosquito que passa, te pica i... I ara tens ansietat. No, és una cosa que la mateixa persona genera, sí. El que fem és buscar les causes, quines actituds o quins comportaments són els que fan que el teu sistema nerviós sempre estigui en alerta. Sovint, per no dir sempre, és la manera que tenim de relacionar-nos amb els altres i amb nosaltres mateixos. I a la vegada, aquesta manera de fer té a veure amb l'amor, és a dir, amb el que quan m'estimo jo i en què estic disposat a fer perquè els altres m'estimin.
O sigui, és autoanàlisi. No, jo no faig autonòmic. No, dic de la persona ha de fer anàlisi La persona d'ell mateix, se n'ha de donar... a on soc ara? A on soc, clar. Que si un no sap on és malament. És així, no? Si ara tu no sabés si estàs a la tele de Badalona o a la tele de no sé on, malament, no? Doncs a la vida igual, no? Un ha de saber on és i què és el que fa. Perquè quan jo sé el que faig i ho canvio, clar, si no ho canvio no passa res. Vull dir, si d'un moment no me n'adono i prou, però si ho canvio, si deixo de repetir les actituds que fan que el meu sistema nerviós estigui en alerta, no apareix l'ansietat. El sistema nerviós està dissenyat per sobreviure. És a dir, no... No per posar entrebancs. No per posar entrebancs, si no, no hauríem evolucionat. Escolta, s'estima però que al voltant del 19% de les persones, sobretot dones, l'han patit en algun moment de la seva vida, han patit una ansietat. Les dones pateixen més ansietat que... No sé si pateixen més ansietat o... Jo he tingut homes, també, a consulta. Sí que és veritat que tinc més dones. No sé si és que pateixen més ansietat o... Bueno, no sé. També penso que és una cosa molt cultural. És a dir, una de les causes de l'ansietat, per exemple, és no expressar el que sento. I les dones culturalment estem més acostumades a callar o ens han ensenyat més a callar, no? O a aguantar el que sigui, no? Teresa, quan la persona que pateix ansietat reconeix i identifica els comportaments que el provoquen, això que ens explicaves abans, llavors pot deixar de reproduir-los fàcilment o ràpidament? És un procés fàcil un cop estan detectats? No és tan difícil com sembla. I a més te diré, podria dir-te, al cap i a la fi els comportaments arriben a ser uns aprenentatges que hem fet. Llavors, podria dir-te, mira, com més joves és, més fàcil és, perquè fa menys temps que tens l'hàbit, no? Però tampoc és del tot cert, però jo he tingut gent en 50 i escaig que han estat capaços de canviar, no? Això sí, l'únic requisit és voler canviar-los, perquè si no, no passa res. I desapareixen del tot? Sempre faig el mateix. El què? Aquests comportaments? La gent quan canvia els aconsegueix? Sí, perquè, a veure, trigarà al principi poder, no sé, anem a suposar que és algú que s'aguanta les ganes de plorar. Però clar, perquè jo què sé, perquè li fa molta vergonya o perquè li varen dir a casa seva que això no es feia, bueno, jo què sé. El cas és que quan el sistema nerviós, vull dir, quan un plora, això li és beneficiós, perquè quan un s'aguanta, per exemple, el plorar és una cosa molt dura, perquè aquí se li fa un nus horrorós, saps? Tota la musculatura s'ha de tensar, no només els ulls, no? Llavors, quan un s'obre i pot plorar i es permet, qui diu plorar diu una altra cosa, descobreix que allò li és beneficiós. Clar, vull dir, estem per fer el que ens és beneficiós. Escolta, abans parlàvem al principi que suposo que trobar un bon mètode ajuda a tot plegat i dèiem, tu ets la creatora del mètode OASI. En què consisteix aquest mètode? Bé, deixa'm dir-te primer que soc terapeuta gestal, que és un tipus de psicoteràpia que treballa amb la persona en un global, és a dir, treballa la part cognitiva, la part emocional i la part corporal, perquè al cap i a la fi som un tot, les persones, i també soc professora del mètode Feldenkrais, que és un autoconeixement, un mètode d'autoconeixement a través del moviment del cos. Llavors, basat en aquests dos mètodes, vaig crear el mètode OASI perquè la gent no hagués de fer un camí tan llarg com vaig fer jo, que vaig estar com, no sé si entre 5 o 6 anys, per poder superar l'ansietat. I consisteix en que, mira, contínuament rebem estímuls externs i això impacta en forma de sensacions corporals. Si veig un nen i és molt tendre, doncs despertaré. Però en el meu cos et desperta la tendresa, tu ràpidament, només de dir-t'ho ja t'ha fet un somriure, no? I si és una cosa que no m'agrada, que m'enfada o que em molesta, això també em provoca, no? Llavors, vivim en una societat molt desconnectats de les sensacions corporals, no? És com que donem molta importància a la part intel·lectual i estem desconnectats del cos. Llavors, el que faig amb el mètode OASI és que la persona pugui prendre consciència de quines són les seves sensacions corporals i a partir de la sensació corporal, no tant del cap, perquè al cap li fem dir moltes coses, a partir de les sensacions corporals, doncs pugui esbrinar què és el que li fa somriure, com has fet tu, o què és el que li fa un nus a l'estómac. I a partir d'allà pugui fer el canvi. Ara pensava, mentre ens ho estaves explicant, això que a vegades la gent diu, ostres, està patint un atac d'ansietat. Si ens trobem en un cas d'aquests, com s'ha d'actuar? No el pateixo jo,
el pateix la persona amb qui estic parlant, per exemple, i sabem que és una persona que pateix ansietat, per exemple, i, Mira, ostres, ara té un atac, què faig? Ho sé per experiència pròpia, perquè jo n'he patit uns quants. Bueno, ara fa, des del 2000, que no he tingut ni premedicació, ni he tingut ansietat, ni he tingut cap més atac, tampoc. Un atac d'ansietat és un cúmul de tensió molt bèstia. És com si tinguéssim el lleó allà davant nostre molt tremendament, no? Què necessita fer el cos? Doncs necessita moure's, necessita saltar. Jo me'n recordo que l'últim atac d'ansietat que vaig tenir no em vaig quedar quieta al llit, saps? No em vaig quedar quieta allà estirada, perquè clar, és horrorós, perquè te sents el cor que dius que em moriré. Jo la primera vegada pensava que em moria. Vam anar corrents a l'hospital, em van posar un diazepam a sota la llenga i calmes. Llavors és com, què fer? Doncs mira, jo l'última vegada el que vaig fer va ser cridar, moure'm, deixar anar tota aquella tensió, saps? L'altre és que et posis el mateix diazepam, si ja te l'han recetat a sota la llenga i esperis que passi. Però sobretot que no t'espantis, perquè com més t'espantes, més ho alimentes, saps? És el que deies abans, la por. La por. En el moment que l'espant encara augmenta, suposo, més. Sí, és la por a la por. Sota com va això el llibre? És el primer llibre? Sí. I què tal? Com se t'acudeix agafar i dir, escolta, mira, a part de ser terapeuta, a part de tenir els meus pacients, a més faré un llibre. Per què? Bueno, perquè va haver-hi una entitat que, sapiguent la meva experiència, que jo havia patit ansietat, jo ho havia superat, i també sapiguent que treballava ajudant a persones a superar-la, doncs em va proposar de fer una xerrada. I llavors jo, com que soc una noia molt organitzada, em vaig fer un guió de què voldria fer en aquella xerrada. Després es va anul·lar la xerrada. No em diguis per què. I tu tenies el guió ja? Jo tenia el guió i ho vaig deixar allà guardat i després un dia vaig mirar i vaig dir, escolta, mira, jo faré la xerrada. Passa que en vez de fer la xerrada parlada, faré la xerrada escrita, no? Vaig canviar el llenguatge del parlar per el llenguatge escrit i a més així arribaré a més gent, no? Perquè la gent pugui saber, pugui entrar en el llibre, pugui mirar, identificar quines són les seves maneres de fer i, bueno, i si elles mateixes doncs poden anar canviant coses. I vaig pensar, així arribaré a més gent. Escolta, i què tal? Què et diu la gent? Bé, que a vegades no l'objectiu de fer una cosa, dius, ostres, vull anar per aquí, i després... Sí, home, estan contents, esclar, perquè els hi dono moltes pistes. Maria Teresa Llobet, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu. Per venir fins aquí, a explicar-nos precisament, recordeu el títol, per si es busca l'ansietat, no és un mosquito que passa i me pica. Hem entès ara mateix el perquè del títol, que queda claríssim al principi. Doncs per parlar d'ansietat nosaltres, una vegada més, moltíssimes gràcies.